La gent escolta la ràdio per molts motius, per entretenir-se, per riure, per saber què passa al món o per escoltar música. La ràdio sense música no seria res i segurament la música sense ràdio seria molt diferent. En el FICA d'avui parlarem d'un programa de ràdio anomenat Viatge Electrònic que parla de la música electrònica en global, des de l'ambient fins al techno. Es tracta, com us dic, de Viatge Electrònic, un programa de ràdio que podeu escoltar cada dijous a Ràdio Caldes de 8 a 9. Parlarem amb en Joel Parera, que és el seu director i presentador, gràcies al qual esbrinarem què vol dir això de música electrònica en global i suposo que també coneixerem qui són aquests bojos de la música, aquests bojos de la ràdio que podem escoltar en el seu programa. Benvinguts, benvingudes, no deixeu d'escoltar la ràdio, no deixeu de sentir música, però sobretot acompanyeu-nos en el FICA d'avui. Joel Parera, què tal? Encantat. Moltíssimes gràcies per acceptar la invitació del FICA. Moltíssimes gràcies a vosaltres per comptar amb mi, per convidar-me a aquesta entrevista. Encantat de ser-hi. I la primera pregunta que faig sempre, que és jo crec la pitjor pregunta que se li pot fer a algú al principi d'una entrevista, que és qui és en Joel Parera? Doncs mira, en Joel Parera és un noi que va néixer fa 39 anys a Granollers, que és un apassionat de la música electrònica i que durant el confinament va decidir portar a terme un projecte que feia anys que li rondava de fer un programa de música electrònica. I a partir d'aquí ha sigut com ha nascut el Viatge Electrònic. A part d'això, soc tècnic de so, vaig estar durant molts anys treballant de tècnic de so a Onda Rambla, Onda Cero, Ràdio Nacional d'Espanya. Em vaig agafar un break i ara diguem que des de fa un any i mig o així que m'ha tornat a picar. Aquí estem, fotent-li canya. És a dir, que Viatge Electrònic va sorgir, com em deies, en el confinament, no? Sí, va ser... Jo soc de les persones que en crisi, quan sembla que tot s'acaba, no? Han de sorgir noves idees. I en aquest sentit, durant el confinament, per mi va ser bastant profitós perquè vaig aconseguir produir molta música i va sorgir la idea aquesta de que segurament amb el meu dia a dia normal no se m'hagués ocorregut, però amb el confinament, amb temps lliure que teníem i tal, doncs, ho vaig aprofitar i juntament amb uns amics que també són disjòqueis i productors, els hi vaig comentar si els agradaria participar i tal, em van dir que sí, i a partir d'aquí es van apuntant gent, fins que ara som 8 persones qui ho fa. Després, Joel, parlem d'aquests col·laboradors, d'aquests amics amb qui fas el programa. Tu, a nivell personal, com vas viure aquest confinament? És una de les preguntes que també faig als artistes o als locutors de ràdio que tenim aquí al programa. Com vas viure tu, Joel, el confinament a nivell personal i també a nivell professional? Ja m'has dit que vas ser capaç de crear aquest viatge electrònic. Mira, personalment per mi va ser un moment molt profitós, de molta creativitat. Just al febrer havia tret el meu primer àlbum de música ambiental i al març, amb el confinament, sí que és veritat que les 2 primeres setmanes també van ser una miqueta així caòtiques perquè ben bé no sabíem què passava, si entràvem en ERTE, si no entràvem en ERTE, al final jo vaig entrar en ERTE, entremig la meva dona també acabava d'obrir un negoci a l'hostaleria i clar, va ser obrir i tancar, amb el que van ser una miqueta complicades. Però després, sí que és veritat, a l'hora d'organitzar-me, vaig trobar, no sé, va ser un moment molt creatiu. Va ser un moment creatiu que durant aquest procés, aquests 3 mesos que vam estar tancats, 3-4 mesos, vaig poder produir 9 temes per un nou àlbum i, a més, va sorgir la idea aquesta. A mi, personalment, va ser un moment de creativitat absoluta
i de tindre el temps necessari per poder desenvolupar tot això que estic fent ara. Jo deia al programa anterior, Joel, que un dels elements, o diguéssim que una de les lliçons que ens ha ensenyat el confinament era que l'ésser humà no pot viure sense art i especialment sense música, no? I suposo que tu, que ets un apassionat de la música, ho vas poder comprovar, no? Durant el confinament. Totalment, o sigui, sobretot la música, totes les altres branques de l'art també són molt importants, però jo crec que el que fa la música és fer-te sentir, no? És a dir, tu pots posar un tema que en una època de la teva vida el vas escoltar en un lloc en concret i aquest tema et porta cap a aquest lloc. Que amb el confinament està molt bé també, perquè et permetia viatjar, no, cap a diferents llocs estant a casa. A part d'això, la música el que també et podia ajudar és el fet de dir, ostres, si estàs una miqueta apagat i tal, doncs em fico una miqueta de música de ritme, m'animo, ballo una miqueta per aquí a casa. Clar, per mi la música és... O sigui, el món sense música seria un drama, per mi. I de fet, a tu des de ben petit que t'agrada la música, no? Tenim un equip de guionistes que ha indagat una mica en el teu passat, a la teva infància, i sabem que tenies una col·lecció de vinils, no sé si els conserves o no. Quin és el que més t'agrada o quin recordes amb més passió, amb més il·lusió? El que recordo més és el primer vinil que em van regalar, que em va regalar la meva mare, que és el vinil del We Are the World. Aquell que van treure tota una sèrie de cantants americans molt famosos, amb Michael Jackson, Lionel Richie, Bruce Springsteen, qui més? Bueno, no sé, ara no me'n recordo. La Barbara Streisand també, Aretha Franklin, no sé, la Tina Turner, que van treure per erradicar la pobresa, no?, que hi havia a Àfrica en aquells temps. I aquell va ser el meu primer àlbum. I encara ara, quan veig el videoclip, hòstia, saps? M'emociono, se'm posa la pell de gallina, clar, perquè a mi m'ha regalat, clar, això era el 86, clar, jo tenia 5 anys. Amb 5 anys et regalaven vinils? No et regalaven els típics ninotets, els típics Playmobils o... No, tu et regalaven vinils. A casa sempre han sigut molt de música, tant a la meva mare com al meu pare, al meu avi, i teníem una col·lecció de vinils enorme i de molts tipus. Clar, jo escoltava Vangelis, en aquella època, que no era una cosa molt coneguda, però a casa hi havia Vangelis, Barry White, el Joe Cocker, la Tina Turner, Michael Jackson i Lionel Richie. Pràcticament tots els àlbums els teníem. No sé, era una amalgama, i jo el que feia molts cops, que això sí que me'n recordo, perquè a part de que m'ho diuen, és m'aixecava al dematí, no? Jo amb els meus 6-7 anys m'anava a la minicadena, pum, enxufava, ficava el vinil que a mi em venia de gust en aquell moment, pum, i m'asseia allà en el sofà mentre els meus pares es despertaven i jo escoltant música allà amb els vinils. És a dir, jo quan tenia 6 o 7 anys el que feia era aixecar-me per veure o La Bella i la Bèstia i Aladdin, no? Tu el que feies era escoltar vinils. No, està molt bé. I els conserves, aquests vinils? Tots els vinils? Tots els vinils no, perquè com que van haver-hi diferents trasllados de vivendes i tal, no, me n'he quedat amb un pack molt, molt reduït ara mateix, que estic mirant ara un altre cop de tornar a ampliar. Bueno, tu, pel que veig, Joel, tu ets un apassionat per la música. Sí, total. Aquí, mira, som apassionats per la música i apassionats per la ciència, també. I tenim un científic que està una mica boig, però bueno, ens l'estimem. I, de fet, la majoria dels invents que fa li surten malament. De fet, ens agrada perquè li acostumen a sortir malament. Ell és l'Ulisses, que, sincerament, si vols que et sigui sincer, Joel, no sé què ens porta preparat avui, però això encara el fa molt més gran. Per tant, Ulisses, què ens portes avui? A veure, va. Vale. Hola, Albert, bona tarda, què tal? Doncs escolta, un dia més seguim el programa de la FICA, la pregunta calenta, la nostra secció de ciència. Per què les portes de casa es tanquen a l'estiu de cop? Porta de la cuina, passadís, plas! Tu estàs estirat al sofà i què passa? Doncs intentarem respondre a aquest efecte que es dona, que és el que es coneix en ciència com l'efecte Bernoulli, o és un dels efectes que genera l'efecte Bernoulli aquest, vale? A veure, doncs vinga, repassem una miqueta el material, d'acord? Per fer els experiments d'avui i interioritzar el concepte científic, el que farem és 2 pilotes, amb 2 cordills, ja ho veus, i doncs una espècie d'enigma científic, d'acord? Acabarem amb un secador
i amb una pilota por expand i un tub. Vale. Doncs comencem. A veure, el concepte del dia el que ens diu és que per on l'aire travessa amb més velocitat hi ha menys pressió. Recordem que la pressió atmosfèrica és l'aire que hi ha a tot arreu. D'acord? Doncs aquestes pilotes que tenim aquí estan per tot arreu envoltades d'aire. Per tant, hi ha aire aquí, hi ha aire aquí i aire a tot arreu. Venim cap aquí, sisplau, amb un voluntari, a l'atzar, entre tot el públic. Vale? Doncs deixa que caigui una miqueta el fil. Vale? Deixa que caigui una miqueta el fil. Ajuntem-les una miqueta aquí. Que hi hagi un espai entre pilota i pilota d'uns 5 centímetres, d'acord? Són dues pilotes de platja. Aleshores, el que farem serà fer passar aire a través de les dues pilotes. Què intueixes, Albert, que passarà si fem passar l'aire per aquí? Doncs, vinga, segur que no ho has encertat. Vinga, sembla que s'haurien de separar, però sorprenentment, quan tu fas passar aire a través de les dues pilotes, antiintuïtivament el que passa és que les pilotes s'ajunten, contrari de separar-se. En canvi, quan paro, doncs, efectivament, tornen a la seva posició inicial. Si torno a fer passar aire, doncs es tornen a ajuntar. D'acord? Doncs vinga. Això jo crec que ajuda molt bé, vale? Gràcies. Jo crec que aquest fenomen, sí, el que acabem de fer, ajuda molt a entendre que aquesta pilota hi ha pressió atmosfèrica aquí i n'hi ha aquí. Tu imagina't que per aquí apretes amb 5 i que per aquí apretes amb 5. Què passarà si fas passar aire per aquí? Doncs que la pressió aquí disminueix. Imagina't que ara en lloc d'apretar amb 5 aquí a 5, apretes aquí amb 3. Doncs si aquí són 5 i aquí 3, la pilota tendirà a anar cap allà. Doncs això és el que fa a la circulació d'aire. Per tant, això és un petit enigma matemàtic, enigma científic. Veieu? Això d'aquí. Tenim un èmbol, diguem-ho així, dintre d'aquest cercle, d'acord? Aleshores, la idea és, com puc fer sortir això de dintre? Doncs, sense tocar-ho. Doncs fixeu-vos, el que faré és fer passar aire a molta velocitat per dalt. I què passa? Doncs que surt directament disparat. Com és possible que puja sol si jo bufo cap aquí? Doncs perquè com que faig passar aire per dalt, hi ha menys pressió. I com que hi ha menys pressió, la pressió de sota guanya i surt disparat cap a dalt. Apa, molt bé. Doncs escolteu, jo crec que amb aquests dos petits experiments ja queda demostrat una miqueta aquest concepte del dia que respon a la pregunta que dèiem abans, que jo crec que ara sí que ho podeu intuir. Quan l'aire passa per dintre la porta, quan travessa la porta, l'aire que està darrere la porta està quiet. En canvi, l'aire que travessa pel mig està en moviment. Què passa? Que hi ha una diferència de pressions. Per on passa el vent hi ha menys pressió. Aleshores, l'aire de darrere empeny i, pam, es tanca la porta. Us he de dir una cosa que no puc estar-n'hi. Es diu l'efecte Morgan. I diràs, què és l'efecte Morgan? Doncs és, quan Messi xuta, aquelles faltes que llença de 15 a 20 metres, què passa amb la pilota? Doncs podeu creure-us que l'efecte Bernoulli explica el per què les pilotes de Messi entren? Segurament ell no ho sap. Però què passa? Que quan la pilota gira, perquè quan has de fer efecte, la pilota ha de girar. Què passa? Que hi ha una part que gira en contra de l'aire i hi ha una part que gira a favor de l'aire. La part que gira a favor de l'aire fa que en aquella zona l'aire vagi més ràpid. I un altre cop tornem a lo mateix. Com que l'aire va més ràpid per aquí que per aquí, hi ha una diferència de pressions. Si per aquí apreto un 5, per aquí apreto un 3. I això què fa? Que la pilota es desviï i giri i entri per l'esquadra del porter contrari durant la victòria al Gran Barça, saps? Doncs vinga, nois, ara sí, que aquí el programa... Joel, com pots veure, el nostre científic cada dia ens sorprèn una miqueta més i ja es comprova que està una mica boig. Boig sí que està, sí, No, de fet, dèiem que érem aquí al FICA apassionats de la ciència i la ciència no perdona i ha començat a ploure i hem hagut de moure'ns d'ubicació, però no passa absolutament res. Parlàvem dels vinils abans de l'Ulisses i a mi m'agradaria que em diguessis un cantant, un grup que per tu ha estat important durant la teva vida. Si haguessis d'escollir el millor cantant o el millor grup, quin seria? Un parell, potser. Mira, com a millor cantant, per tot el que m'ha influenciat a mi de petit, Michael Jackson, sens dubte. De petit era un absolut fan de Michael Jackson, inclús vaig anar a l'últim concert que va fer a Barcelona el 91 o 92, que era el Dangerous Tour. Vaig tindre l'oportunitat d'anar-hi i és que era un boig de Michael Jackson de petit. I ja de més gran, a la que m'he anat fent jo també el meu estil i tal, sens dubte, Depeche Mode. Sens dubte.
Crec que és un grup que ha sapigut mesclar molt bé l'essència electrònica, però amb una essència rock, saps? Que fa que sigui un grup que agrada a moltíssima gent. Parles de la música electrònica i, de fet, diguéssim, presenteu el programa com que porteu música electrònica en global. Què vol dir això de música electrònica en global? El que volem fer amb el programa és... El programa està estructurat com si fos una sessió. Val? En global vol dir que volem, dintre del programa, de l'hora del programa, volem tocar tots els pals de l'electrònica. No ens volem centrar només, perquè a vegades el que ens trobem és que hi ha molts programes de música electrònica que es centren només en un estil o en un altre. O bé que fan especials d'un estil, un altre dia fan un especial d'un altre estil. No. Nosaltres el que volem és englobar tots els pals de l'electrònica en una sola hora. D'aquí ve el viatge. Això t'anava a preguntar. Per què viatge electrònic? Viatge ve perquè comencem, diguem, amb una història molt més tranquil·leta, com pot ser temes d'ambient, anem pujant chill out, una miqueta de lounge, funky, disco, house, minimal house o breakbeat per acabar amb techno, no? O sigui que incorpores, diguem, tots els pals d'electrònic, que al final això és un viatge, no? Que comences amb alguna tranquil·let i mica en mica vas pujant fins que acabes amb la festa. És a dir, reggaeton, Joel, no poseu, diguéssim. Reggaeton no. Reggaeton no. Nosaltres intentem posar, no dic que el reggaeton no sigui electrònica de qualitat, però no és el nostre estil. Intentem sempre moure'ns en un àmbit que no sigui comercial, saps? Sinó que sigui com una miqueta més underground, però que sigui de molta qualitat. Intentem sempre buscar artistes que no siguin molt reconeguts, perquè li volem donar el punt aquest de que la gent quan escolta el programa o veu un post en Instagram digui, ostres, aquest grup m'ha agradat, no sé qui són, vaig a mirar-los, saps? Crear una miqueta de cultura electrònica underground, és el que volem. Va ser difícil, Joel, impulsar el programa? Em parlaves que el confinament et va servir d'alguna manera per fer créixer aquesta idea del programa, que crec que gaudeixes molt fent-lo, se't veu a la cara, perquè parles com si fos una petita creació teva, no? Doncs va ser difícil? Al principi era com una prova. Al principi va, anem a fer una, a veure què tal. Anem a fer una altra. I mica en mica, clar, es van afegint amics que, el Letung, és que a mi tota la història de l'electrònica m'agrada molt i tal, i fem una secció que parlem des dels orígens, des del primer discjòquei, a Nova York, qui va ser el primer que va aconseguir fer el beat matching, quadrar una cançó, i mica en mica com hem arribat fins aquí, passant amb les diferents etapes, de Nova York a Chicago, de Chicago a Detroit, de Detroit ara ja veurem cap on anirem. I així va ser com va començar tot. La idea sí que la tenia clara, però la línia editorial, diguem que s'ha anat marcant una miqueta a mida que vam anar fent els programes. Vam començar sent un podcast, senzillament, vam fer 13 programes, i al setembre vam començar a Ràdio Caldes, seguint la mateixa línia. I Ràdio Caldes va acceptar la proposta de bon grat? Vull dir que li va semblar interessant? Sí, li va semblar interessant. De fet, el director, el Monter, al principi, quan vaig anar a parlar amb ell, em va dir, jo no hi entenc d'aquesta música, no l'escolto mai, és el primer cop que es faria un tipus d'aquest programa així aquí a la ràdio, a veure què tal resulta. I sí, ens vam quadrar amb horaris i tal, vam quedar que el dijous seria un bon dia per fer-ho i tal, i la veritat que la recepció està sent molt bona. I va ser difícil captar els artistes? Tu parlaves d'amics, de col·laboradors. Va ser complicat el fet que, entenc pel que em deies, un fa una secció, potser l'altre fa una altra. Són artistes? És a dir, ells porten la seva pròpia música també o només fan de locutors? Ells només fan de locutors. Sí que és veritat que durant aquest procés hi ha hagut un parell que uns han tret un EP i un altre ha tret un àlbum que sí que els hem punxat en el programa, però cadascú, jo el que volia és que, per sort, cadascú dels amics té un estil molt definit.
i vaig agafar primer 4 amics, no? Els més propers, no? Que els vaig dir, escolta, tu que t'agrada el techno, t'importaria fer, saps, recomanar un tema de techno, l'altre que li agrada el disco, el funky, el house, això, l'altre que li agrada més la música electrònica de principis dels 70, dels 80. Em van dir que sí, i a partir d'aquí, altres amics que van escoltar el programa em van dir, escolta, que jo vull participar i fer, la Laura, per exemple, fer una secció que només sigui de temes que siguin fets per dones. El Ramon Daví em va dir, escolta, a mi que m'agrada el breakbeat, el minimal, el techno, el breakbeat, el minimal, el deep house, m'agradaria també, vale, doncs sí, fot-li. El Letung igual, hòstia, el tema dels mites d'electrònica, vale, perfecte. I així va ser com s'ha anat creant la línia editorial del programa. Un programa molt plural, pel que dius. És a dir, moltíssims col·laboradors que entenc que són els que apareixen a la pàgina web, que si de fet si poseu viatgeelectrònic.com veureu les fotos d'en Joel, evidentment, i dels altres col·laboradors, no? Exacte. Els col·laboradors són la part principal del programa. Són els que aporten la qualitat, no? Tinc sort que, a més, són uns col·laboradors que hi entenen molt, que són uns autèntics friquis de la música, que els hi apassiona i que són molt bons, la veritat, són molt bons. I cada programa el que faig és, jo monto el programa en base a el que ells m'envien. Saps? Vull dir, les estrelles, diguem, són ells. Tu ets director, m'agrada això de les estrelles són ells. Tu ets director, ets presentador, però suposo que et proposes el fet de dir, bueno, jo vull fer arribar aquest programa, aquesta proposta, a molta més gent, per tant, he de fer-ne difusió d'aquest viatge, no? Instagram és una bona plataforma? Utilitzes d'altres apps o altres plataformes per poder fer-ne difusió? Utilitzo l'Instagram, bàsicament per donar a conèixer el programa, Facebook també, i després tinc altres plataformes d'àudio, com són ebooks, que és on penjo els programes, ebooks, Spotify, a l'iTunes Podcast. Després tenim un SoundCloud on pengem les sessions que fem, que cada 2-3 setmanes anem penjant sessions de diferents estils. Ara hi ha un parell penjades de house, una de breakbeat, una de downtempo. La setmana que ve penjaré una de l'Edgar, que és de música més disco i funky. Ho tenim tot bastant distribuït. Bé. Tu em parlaves vas fer 13 podcasts. En cap moment et vas plantejar, suposo pel fet que estàvem en època de confinament, anar a la ràdio i posar-te a parlar davant d'un micro, no? Per què pregunto això? És a dir, per què et dic això? Perquè el futur de la ràdio passa pel podcast? És a dir, el podcast creus que eliminarà la ràdio definitivament? No sé si eliminar-la no, perquè la ràdio sempre existirà, però això, el podcast, per exemple, o sigui, quan jo ja treballava a la ràdio fa uns 16 anys, ja es parlava del podcast. No? Ja es parlava de l'opció de que la gent pogués, des de casa seva, en aquell cas era des de casa seva, des de l'ordinador, pogués escoltar el programa que a mi li venia de gust perquè, jo què sé, si a les 11 de la nit estava treballant i no podia escoltar en directe, doncs que pogués escoltar després a casa seva. Jo crec que el podcast no substituirà la ràdio, sinó que el que hi haurà és molt més consum de podcast que de ràdio. O sigui, hi ha tota una generació de gent jove que començarà a consumir ràdio mitjançant podcast. Hi ha molta gent que senzillament directament no escolta ni la ràdio, escolta el podcast. Jo, personalment, que he treballat a la ràdio, ho faig. O sigui, jo només escolto la ràdio al cotxe. No escolto la ràdio a casa. A casa, si vull escoltar alguna cosa que m'interessa, me'n vaig al programa que sé que m'agrada, em descarrego el podcast i escolto el podcast. Perquè és molt més còmode, perquè vivim en uns moments en què estem tot el dia treballant, que no tenim temps d'escoltar la ràdio, no sé que siguin amb els trajectes aquests que tenim amb el cotxe. Per tant, el podcast jo crec que cada cop s'anirà consumint molt i molt més. De fet, fixa't que tots els programes, absolutament tots els programes de ràdio, tots tenen el seu propi podcast ja. Però suposo que facilita, com deies tu, el fet de poder-lo escoltar en qualsevol moment. El podcast
penso també en les pàgines web de televisió, no? És a dir, avui en dia estudiem, treballem i no podem veure certs programes a les hores que s'emeten o per televisió o per ràdio, no? I això suposo que facilita el fet de poder-los escoltar o poder-los veure. Exacte, avui totes les plataformes aquestes que tenen les teles, no? que tens els programes i tu els pots descarregar, nosaltres a casa en som grans consumidors. Perquè això, perquè clar, arribem a casa a les 8:30 o a les 10 i potser és com, bueno, el programa que volíem veure ahir, no vam poder veure ahir perquè estàvem treballant, doncs pum, ens el fiquem avui, ens descarreguem l'aplicació, pum, el fiquem i el veiem avui. És una manera també de generar molta audiència, això, Molt bé, de fer una difusió, no? Com dèiem abans. Ara mateix estàs fent viatge electrònic, suposo que tens algun altre projecte en ment, no? Sí, en tenim uns quants, de fet. En tenim uns quants. La idea és de cara a l'any que ve treure el meu segon àlbum com a Dosha, que també serà un àlbum així de música ambiental i música chill out. Tenim en ment també amb els companys de viatge electrònic de quan es pugui mirar a fer viatge electrònic itinerant, és a dir, fer viatge electrònic a diferents punts i fer com una espècie de festa, a la que es pugui, clar. També hi ha en ment intentar poder fer un festival, si es pogués fer, de viatge electrònic. Hi ha moltíssimes idees. L'únic que, clar, està tot ara una miqueta en stand-by per a veure com va evolucionant tot el tema amb la pandèmia i això, i a la que ens deixin fer coses, poder ja, saps, engegar-les. Però, bueno, s'estan treballant, s'estan fent a poc per quan arribi el moment poder ser, pum, els primers i estar allà. Parlaves que heu viatjat a Detroit. Jo sé que Mataró no és Detroit, però aquí, Joel, us acceptaríem i us rebríem amb els braços oberts. Moltes gràcies. Doncs, escolta, t'agafo la paraula, Vull dir que aquí ens agrada la festa i ens agrada la música. I tant, doncs això està fet. Fer un viatge electrònic des de Mataró seria fantàstic, de veritat. Doncs, Joel, t'escoltarem, recordem, cada dijous de 8 a 9 a Ràdio Caldes, viatge electrònic, però si busquem per la xarxa social, Instagram és viatge electrònic. Exacte. A Facebook, Spotify, en parlava, SoundCloud també. Exacte, Spotify també ens podeu trobar com a viatge electrònic, a e-books, iTunes Podcast, vull dir, sí, totes les plataformes aquestes grosses ens hi podeu trobar. Doncs, Joel, moltíssimes gràcies i no deixis d'escoltar música i d'apassionar-te per la música ni fer-nos apassionar per la música. Moltíssimes gràcies a vosaltres per l'entrevista, ha estat un plaer i moltes gràcies per ajudar gent com nosaltres, no? Que som gent que estem començant ara i tal, i els artistes, no? Que estem ara en un moment així una miqueta complicat, que ens podeu donar veu i que ens podeu fer entrevistes d'aquestes tan bones, tan interessants per poder explicar la nostra història. Doncs, Joel, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Doncs hem parlat de música, hem parlat de passió, hem parlat de vida i el proper programa del FICA segur que serà increïble. Ens veiem al proper FICA.